jo que estic en un format de no fer gaire promo de la música que faig, em va engrescar molt aquesta proposta de la Núria i de la Bíblia de Figueres, perquè incluïa aquesta part de parlar una mica de llibres i de literatura, cosa que ho fa bastant més interessant, almenys per mi. I la idea és comentar una mica quatre coses, no només de música, sinó algunes de música i relacionades amb literatura, no? Va, per començar, Nick Cave, que ara ha tret nou disco, no l'he sentit, pregunté què tal està, que ha fet un parell de llibres, aquest és L'amor d'en Bunny Munro, aquest és el que he llegit, l'altre no, i bueno, és bajos fondos, és tot molt rock and roll i tràgic i dur, però és que la vida del senyor Nick Cave no ho és pas menys, i està bé, és canyero, no és la més alta literatura, però està prou bé, és curiós, i trobes connexions de vegades amb la forma d'explicar o amb els retrats o amb els personatges semblants als que pots trobar amb les seves cançons. Un cas similar és el de l'Steve Earle. Sí, aquest tio a mi m'ha agradat sempre molt, des que el vaig conèixer fa molts anys, musicalment m'ha agradat molt. És un altre personatge que ha viscut una bestiesa. És un tio que, a part d'haver passat per presó i d'haver guanyat Grammys, doncs s'ha casat fins a 7 vegades amb 6 dones diferents. Esteu pensant, 7 vegades amb 6 diferents? Sí, una va repetir. El seu fill és boníssim també, en Justin Townsend, i m'agrada molt. En aquest llibre, bueno, té aquesta part una mica màgica perquè el protagonista es troba el fantasma en Hank Williams, que el va convidar a anar a l'inframont, i bueno, és interessant, i va acompanyat d'un disc, bueno, va acompanyat, no és que tu te compris el llibre i llegi el disc, sinó que com va editar el llibre, va editar un disc amb el mateix títol i que diguéssim els temes estan relacionats. O sigui que, bueno, és un cas semblant i diferent del de Nick Cave al mateix temps. Aquí, el jefe Richards, ¿vale? Segurament s'han escrit moltes biografies d'en Richards, n'hi ha una que és la seva autobiografia, que és el Life, el Vida, sí, i llavors hi ha aquesta. Aquesta és més divertida que l'altra, ¿vale? Jo les he llegit totes dues, i aquesta, la gràcia que té és que en principi havia de ser com una biografia autoritzada, i finalment, després de poder d'una segona lectura, en Keith Richards o qui l'assessorés o tal, li van dir que millor que no, que hi havia coses que no havien de sortir, o potser és perquè ja estaven planejant que ell trauria les seves memòries, i llavors era com trepitjar-se, no?, al mercat. Sigui com sigui, hi ha coses molt divertides i coses bueno, que van una mica més enllà del que ell pugui explicar les seves memòries. Desautoritzades, perquè havia estat autoritzada en principi, és el que tinc entès, i llavors va deixar d'estar-ho d'autoritzada. Però bueno, hi ha algunes coses, algunes històries d'aquelles una mica més macarres encara, si pot ser encara més macarra, i ho fa divertit. De totes maneres, totes dues es complementen prou bé. Vale, llavors, per l'hora de parlar de música, mira, m'ha de triar aquest disc dels Apeiron, que l'he escoltat fins a la sacietat, per dos motius. Una, perquè jo, la meva base de tio que escolta metal fins a l'infinito, ja ha estat sempre, vale? I segueix sent-hi, l'únic que no és el que a mi em ve de gust ara fer musicalment, però sí que m'agrada molt. Aquests tios fan un rock metal progressiu molt i molt i molt bo. Dolot, n'han tret un parell més després d'aquest, però aquest m'agrada especialment el cru dels Apeiron, molt i molt xulo, sí, molt recomanable. Llavors tenim Pearl Jam, sí? Tenim aquí el Ten, com podrien tenir el Vitalogy, com el Versus. A mi els discos de Pearl Jam dels 90 són els que més em van influenciar. Sempre he tingut, sense ser grungero, sempre he tingut aquest punt d'aquest rock americà dels 90, no? Els Pearl Jam, els Alice in Chains, o el Soul Asylum, o els Stone Temple Pilots. Els Nirvana no, em sap greu, la gent que us agrada portar samarretes de Nirvana, comprar-les a Bershka o a l'H&M, però no, Nirvana no m'han cridat mai massa l'atenció. En canvi, un grup com Pearl Jam, que segueixen en actiu, ostres, em sembla molt interessant. Al final han demostrat que al final no era el grunge, no era només aquell moviment dels 90, sinó que no deixem de ser un grup de rock amb totes les lletres i amb majúscules. I hòsties, Lady Vader és un tio que si jo em plantegés les meves orientacions sexuals, tindria números. Va, ens anem als orígens, vale? En Robert, aquí el tenim, amb el Blonde on Blonde. Aquest és que... Ja només mires la llista de temes i se te'n va l'olla, vale? Tens l'I Want You, l'Stuck Inside, tens el Just Like a Woman...
La gràcia d'en Dylan és que va ser aquell element que, no només per el típic concert aquell del festival de Newport, que el tio va començar a tocar en elèctric quan la gent s'esperava una altra cosa i el van xiular, però al mateix temps va obrir portes, sinó que va fer connexions, va fer moltes connexions. Va connectar música d'arrel folk més tradicional amb blues i amb música rock i no sé, em trobo que és un punt de partida per algú que vulgui començar a escoltar pues, això, música d'arrel americana, l'americana music. És un molt bon punt de partida, sí? Jo sempre he tingut el dubte de si la portada era desdibuixada express o no, o no sé. Mai no ho sabrem. Supull pensar que és express, no? Vale. Llavors, mira, m'agradaria molt un parell de dones, perquè hi ha dones molt i molt i molt potents, vale? La Lucinda Williams, una dona que jo quan la vaig escoltar la primera vegada vaig trobar que tenia una veu super sexy. És aquesta veu com, ostres, com de desganada, però molt, molt sensual. Llavors vaig veure que tenia l'edat de la meva mare i perd una mica d'encant aquesta part. Però musicalment és boníssima, és una idea que fa unes grans cançons i m'agrada molt qui tria per acompanyar-se i com fa les coses. Aquest disco té alguns anys, però és dels que tenen més potència de tots els que va fer la Lucinda o de tots els que porta fets. I una altra tia molt i molt potent que m'agrada molt, i en aquest cas acompanyada del seu maromo, que també és un tio molt potent, és la Susan Tedeschi amb Derek Trucks, que han muntat aquesta banda, porten com 4 o 5 discos més algun directe, i és increïble perquè aquesta gent arriben a aglomerar dins d'una mateixa cançó sons super diferents que et poden anar des de música d'arrel americana però molt clàssica fins a punts funky, fins a rock sureño, fins a blues i soul i coses molt i molt i molt diferents. I això és una mica, diguéssim, més actual, més fresc, és aquesta nova versió de la música d'arrel americana que es fa diferent, no? Al final la gent acaba dient, però tu que escoltes country? No escolto country d'aquest de tios amb el mono i el barret de palla tocant un banjo, no? Però sí que hi ha gent molt i molt i molt interessant. Aquest Let Me Get By té temes molt, molt i molt xulos. De la Tedeschi i en Trucks.